Sí, però tingues clar una cosa, que si a mi em fas la roda de premsa a la 1... A nosaltres, des del moment que es decreta l'estat d'alarma, l'Ajuntament considera que Penedès Televisió, Ràdio Vilafranca, és servei essencial. Això era fonamental, perquè nosaltres havíem d'informar a la ciutadania de tot el que estava succeint i, per tant, aquesta era una responsabilitat que ens tocava exercir-la clarament. I ho havíem de fer amb això sí que se'n va deixar clar, amb un nombre d'efectius molt limitat. És a dir, d'alguna manera se'ns demanava que féssim uns serveis mínims. El que passa que jo vaig llegir serveis màxims. Això ho vaig tenir clar des del primer moment. Nosaltres, amb els efectius que poguéssim tenir aquí per, d'alguna manera, garantir les normes de seguretat i d'higiene, etc., havíem d'anar màxims. Havíem de donar més del 100%, això l'equip ho va tenir clar des del principi, i havíem de garantir uns informatius diaris, dia sí, dia també, en un context molt complicat, però alhora, la veritat és que des del punt de vista professional molt excitant. Vull dir, en un moment com aquest, tan absolutament inesperat, sense cap precedent, poder estar a primera línia com a professional és un estímul i és un repte, i s'havia d'estar a l'alçada. Des del primer dia que es decreta l'estat d'alarma, aquí es convoca una reunió amb els caps i fem un pla de xoc per garantir la informació a la ciutadania amb el màxim de rigor possible i el màxim de coses que poguéssim fer. Amb un tècnic de ràdio i un tècnic de televisió, amb un redactor de ràdio, un ENG de televisió i un redactor de televisió, i a la tarda un únic tècnic de ràdio, un únic tècnic de televisió i un únic redactor per ràdio i per televisió, més la figura del director que estava permanentment, havíem de fer un informatiu de televisió diari més un informatiu de vespre, on s'introduïen notícies noves, més els informatius de ràdio, més una programació que d'alguna manera també s'hagués renovant dia a dia. L'espai que tenim no permet que tot l'equip d'informatius, per exemple, estiguem al 100% cada dia aquí, llavors hem hagut d'anar fent torns. Això implica també una certa complicació a l'hora d'organitzar-te, perquè no parles amb els companys del dia abans perquè no els veus, tot és a través de correus electrònics, de mails, de missatges, es fa una mica més complicat, no? Aquest lligam a l'hora de fer aquest seguiment del dia a dia, i a l'hora de buscar informacions. La veritat és que ara, per exemple, és diferent del que era fa 2 mesos. Fa 2 mesos tot únic i exclusivament estava centrat en el moment de l'emergència, en el moment de com estava la situació molt tensa a nivell, evidentment, sanitari, també a nivell social, provocat per la Covid, amb les complicacions que hi havia de les restriccions, complicacions de mobilitat, el confinament que vam tenir pràcticament total durant 2 mesos, que la gent no podia sortir de casa, que per tant tot era molt més complicat, ara que sembla que a poc es va tornant una miqueta a poder fer alguna cosa més. Et faré les presentacions, que ja les tinc gairebé a punt. Però el Joan ha de fer... A quina hora grava ell? Hem hagut també d'habituar-nos a fer rodes de premsa o a fer entrevistes virtuals sense tenir la persona al davant, cosa que és molt complicada, perquè a tots ens agrada, quan parles amb algú, poder-lo tenir al davant, veure com reacciona, veure com actua, i és més àgil que no pas haver-ho de fer a través d'una videotrucada o d'una videoconferència, que tot és una miqueta més pausat i tot és una miqueta més complicat. Hola, Ramon. Immediatament ens hi vam posar i han canviat moltes coses. Algunes sembla que potser fins i tot que podien continuar després d'aquesta situació, que són molt pràctiques. Hi ha moments en què per televisió no ens havíem imaginat pas que en 5 minuts podíem tenir una entrevista prou dinàmica amb les tecnologies. I ho hem descobert i hem vist que no va pas tan malament. Això sí, malgrat tot hem intentat sempre sortir al carrer perquè no podem estar tot el dia encaixonats i, per tant, amb totes les mesures de precaució, però hem sortit al carrer a veure què estava passant i què estava fent la gent de Vilafranca i del Penedès per lluitar contra la pandèmia. Jo he anat a filmar tots els dies, pràcticament. Tots perquè havíem de retratar una mica també com era el dia a dia dins, saps? O sigui, jo sortia per filmar sobretot els carrers i la gent, llavors anar a l'hospital, anar amb la policia local,
i la resta videoconferències. És que nosaltres estem en un àmbit que és la comunicació local, que no tenim especialistes o gairebé no en tenim. Potser amb els esports sí, amb els castells també, però amb la resta d'informacions hem de saber una mica de tot i no sabem gairebé de res. Per tant, estem acostumats a intentar buscar-nos la vida i buscar informació que intenti ser contrastada respecte a les coses. Ara sí que és veritat que amb aquesta qüestió és que ni els especialistes saben exactament, o no sabien al principi, sobretot al principi de tot, no sabien exactament de què es tractava, de com havia de tractar-se, de fer els tractaments o de fer també les prevencions, i mica en mica jo crec que hem anat aprenent tots plegats. Havíem de fer tota la producció de les notícies i a sobre buscar els mitjans tècnics per poder explicar aquella notícia. Quasi tot eren videoconferències, molta gent també ens enviava vídeos gravats per ells i bueno, ens hem hagut de posar les piles perquè és una manera totalment diferent de treballar, però també és molt gratificant perquè has pogut explicar moltes històries que segurament no s'haguessin pogut difondre més que per xarxes socials, no? Potser hem sigut una mica l'altaveu del pols que es vivia a la ciutat i a la comarca. Ens vam quedar amb la nostra editora titular confinada a Igualada des del primer dia, amb el nostre cap tècnic a Barcelona confinat des del primer dia, fent feina de teletreball a tot drap, però estava allà, no estava aquí. Per tant, un escenari complicat, però que ens va exigir el màxim de nosaltres. En aquest sentit, jo estic molt satisfet. Penso que hem sortit molt enfortits com a equip. I sí, esclar, vaig haver de deixar d'avui per demà no poder seguir fent tota la feina d'edició de l'informatiu del migdia. El confinament específic de la Conca d'Òdena remarcava que ningú podia ni entrar ni sortir de la Conca i no hi havia serveis essencials ni el periodisme ni comunicacions, només serveis sanitaris. Esclar, per molt que volguessi, ni em podíem demanar per venir a treballar ni jo podia venir a treballar. Els vaig deixar una mica coixos tot d'una. Llavors, clar, jo estic vivint a Barcelona i, bueno, estic anant amb transport públic, no? I, clar, ja els últims dies ja era una miqueta... Se't feia rara la situació que veies amb el transport, no? Molta gent amb les mascaretes... I ara allò que veies que hi havia una distància però que anaves en cuidado, no? I llavors, a partir d'aquí, doncs, bueno, ha sigut començar a redistribuir els equips, treballant una plantilla des de casa, uns altres des de la feina, i jo, bàsicament, bueno, el que he estat experimentant fins a dia d'avui és una miqueta el teletreball. Home, jo trobo que el teletreball és una cosa que no s'havia explotat gaire i que realment, vull dir, es pot demostrar que funciona, no? En el cas de la televisió ho veuria complicat cada dia, perquè clar, hi ha moltes coses. Jo, per exemple, trobo faltar un mesclador per poder fer directes, vull dir, aquí només toco teclats, no? Però, hòstia, allà un mesclador, poder canviar càmera 1, càmera 2, això no ho pots fer, però sí que per editar programes en concret, un cop a la setmana, per exemple, i més et diré, jo crec que és bastant productiu, perquè estàs allà, vulguis o no vulguis, et ve un, et ve un altre, amb un problema, vull dir, són moltes coses, aquí saps que t'assentes i no, com a molt em ve la nena per aquí, papi, però bueno, ho arreglem ràpid, no? Mariona, que em sents? O el que sigui? Sí, Mariona, que em sents? Havíem d'estar, doncs, veient què és el que passava en una ciutat confinada completament, i això ens va significar un esforç molt important, molt important. I després també havíem de fer alguna programació d'entreteniment. Aquí se'ns va idear l'opció de les càpsules de confinament, que en vam dir, no? Vam començar a buscar gent, col·laboradors nostres, tant de la ràdio com també de la televisió, perquè ens fessin petits, i inclús alguns filmats per ells mateixos, vídeos d'entreteniment, doncs el que sabia l'artista que cantés una cançó, la persona, la dietista, que ens fes unes càpsules preparant-nos plats, el responsable d'un gimnàs que ens va fer tota una sèrie de taules gimnàstiques diàriament. Després també se'ns va acudir una cosa que ens ha funcionat molt bé, que és parlar amb penedesencs que
que tenim, i penedesenques, que tenim escampats per tot el món. I aquí hem trobat una 50ena de vilafranquines penedesencs que estan escampats en els llocs de la selva de Panamà, Colòmbia, a Birmània, a tot arreu. Els tenim escampats per tot arreu i això ens ha enriquit molt i ha estat molt interessant. El que hem fet per avançar feina és que amb tot el que són càpsules i el programa del contrapunt i dels diàlegs amb l'alcalde ja ho fem a través de la taula de vídeo. Llavors simplement el que fem és entrar a la senyal d'un ordinador de l'Skype o del programa que fem servir per fer la videoconferència, entra la senyal directament a la taula de vídeo i també tenim la càmera del plató i llavors ja ho ajuntem i així ja tenim el resultat final i no hem de després fer treball de postproducció. Gravem, ja com vulguis. La complicació ja està quan muntes coses a distància, no? Una cosa que han gravat a Vilafranca a les 10 del matí i ha de sortir a la 1, doncs bueno, és l'agilitat ràpida quan ja te l'han gravat. Ei, nois, pengeu-me aquest vídeo al núvol. Jo aquí me'l descarrego, l'edito, el torno a repenjar i automàticament ja es baixa el servidor d'allà. Però després també tenim directament per fibres una càmera a l'Ajuntament i així podem també entrevistar l'alcalde cada dia, o el dia que hem de fer l'entrevista amb l'alcalde, i també ja tenim, diguéssim, el resultat final fet. Bé, doncs a les residències hi ha una contenció evident de la crescuda de positius? Nosaltres vam considerar que en una situació tan extraordinària com aquesta, la primera autoritat de la vila era important, ens semblava que era important que es pogués dirigir a la població d'una manera regular. Pensem que estàvem en un context que estàvem absolutament tots sense saber què passava, sense saber què passaria. I per tant, que la primera autoritat de la vila es dirigís cada dia a través de l'informatiu ens semblava que era important. I això ens ho ha agraït. L'audiència ens ho ha agraït, això. Carmina, no et dit res, no? No t'ha contestat? Com que és una feina, entre cometes, diferent, tot un plegat et pots trobar que algú s'ha d'anar a una roda de premsa, falta gent, no sé què, venen, agafen les càmeres i marxen. Pels companys, entre cometes, més o menys els he anat veient a tots. Però el del teletreball és molt lent, perquè esperes que et contestin alguna cosa, hi ha serveis mínims, no es miren els correus, allò va quedant penjat. Per tant, entenc tots els problemes que passen a l'administració, que no arribes a port mai més. Bé, diríem que el primer cap de setmana de març es va viure un altre escenari, no? No ens havíem trobat mai amb tots els anys que portem amb esports que en un cap de setmana tan sols amunt no hi hagués absolutament res. S'ha obligat a aturar el que és la Copa Ràdio Vilafranca, la portàvem ja des de l'any 87 i ara ja ininterrompudament des del 2013, per tant sí que en aquests moments estaríem vivint de la Copa, diríem, i després també del torneig de nens a categories infantil que fem un cap de setmana, aquest any el fèiem a Vilafranca, millor dit, i bé, tots els municipis hi participaven i això també ens donava, en certa manera, informació per tot el mes de juliol, no? Ara, doncs, incertesa, tampoc no sabem quan començaran les temporades, si serà al setembre, el bàsquet ja és l'octubre, no ho sabem, no? Per tant, haurem d'anar dia a dia mirant a mig termini i a veure què és el que passa. Hola, benvinguda. Passa. Com veuràs, estem tots repartits amb els nens a la casa, perquè, per sort, tots anem fent videoconferències i adaptant-nos a la situació de confinament. I bé, al final, doncs, hi ha bastanta gent vivint aquí a casa i bé, doncs, al final el que faltava, el programa, doncs el fem des de l'habitació de matrimoni, que és l'únic racó que ens queda. Ai, senyores i senyors, amb vostès, com cada dia, el que faltava. Amb Toni Olivella, a les vies tècniques de l'estudi central, aquí, confinat a la meva habitació de matrimoni, on han passat coses que un dia no us explicaré, Àlex Santamaria, i des de l'estudi inassequible el desaliento, Pep Vergés. Hola, què tal? El que procurem és evitar al màxim les visites a la ràdio i, per tant, vam pensar que, disposant de les connexions com disposem avui en dia, doncs bé, aprofitar i fer el programa en directe des de casa.
Tinc connexió. De fet, aquest aparell, que és una mica la mare dels ous, va ser fruit de que Ràdio Vilafranca va apostar fa força temps per les anomenades noves tecnologies a l'hora de connectar-se. I això ens permet que de forma fàcil, a través de o bé targeta de telefonia mòbil o bé a través del wifi de la casa, doncs puguem connectar-nos de forma simultània per assegurar al màxim la qualitat de la connexió. Jo no sé què passa últimament, amb això del mirall que m'arriba a la meitat del cos, noi, he sortit de casa i notava més fresca del normal. És un programa improvisat, el que faltava, i això permet adaptar-se al màxim. Si fos un programa molt guionat, doncs necessitaria un treball previ molt important, la qual cosa encara faria més recomanable fer-ho des d'allà. Però al ser un programa, per dir-ho així, que és la oda a la improvisació, bé, ens coneixem de fa tants anys que fins i tot amb els ulls tancats i sense veure'ns podem pràcticament intuir el que pensa un i l'altre, i la veritat és que penso que el resultat és força bo. Bon dia a tothom a la sintonia de Ràdio Vilafranca. Comencem aquesta nova edició del programa Amics per Sempre. Pel que fa a la ràdio, primer vam haver de reestructurar també, evidentment, la nostra programació. Hem d'agrair als nostres col·laboradors que molts han mantingut els seus programes des de casa, els hem equipat perquè des de casa poguessin fer els seus programes i poguessin continuar acompanyant a l'audiència i els seus seguidors. Tenim col·laboradors molt fidels de molt de temps, amb una audiència molt fidelitzada i que això ho han mantingut. Per exemple, els caps de setmana, el Jordi Borràs, que fa el programa dedicat sobretot a gent gran. Aquest és un programa que ha fet funció social, perquè ha fet funció social, perquè molta gent gran que estava sola, a casa, espantada, confinada, que ha tingut, més que mai, la ràdio ha fet aquesta funció d'estar al teu costat, d'acompanyar-te, és un programa de conversa amb l'oient, i també ens consta que ha estat un producte que la gent ha agraït molt. Això s'acaba com cada matí, quan comencem a les 10 i pocs minuts us prometem una hora molt intensa, entretinguda i on recollim tot el que es cou a l'Alt i al Baix Penedès en aquest magazín de confinament i hem complert un dia més. Ho deixem aquí, aquest dijous, demà ens retrobem de 10 a 11, com sempre. Sí, per mi ha estat una muntanya russa, perquè el cap de setmana que es decreta l'estat d'alarma es decideix que s'anul·la el magazín, i aquell cap de setmana començo a fer trucades perquè començàvem setmana amb tota la gent convocada dient que no, que paràvem màquines, i aquell mateix dia em poso a fer informatius, a reforçar l'equip d'informatius, i a la 1 ja estava fent el Penedès migdia. Va ser un Dragon Khan total. Vam estar parats com a magazín 15 dies i a partir de l'1 d'abril decidim que el reprenem, una versió de confinament perquè tot era molt complicat, i arrenquem amb una hora de durada. Què hem fet durant aquests dies? Hem prioritzat fer-nos ressò de tot el que ha estat passant, tot el que es cuia, i intentar anar explicant mica a mica, al principi durant la duresa de la pandèmia i mica a mica en el desconfinament, anar explicant com anem recuperant aquesta nova normalitat. Jo crec que un dels canvis més significatius del coronavirus ha sigut no poder sortir de l'estudi, no poder fer directes al carrer, i estar tancat aquí a l'estudi, repartir-nos els horaris amb els tècnics que som per no coincidir, per respectar la seguretat. És a dir, de cop i volta et trobes a zero i s'ha acabat la publicitat i s'ha acabat la possibilitat de fer-ne, perquè aquí vols que s'anunciï, a part de 4 anuncis de gent que tenia negocis d'aquests essencials que podien continuar. Però en principi la por també fa que la gent ho aturi tot, i així va ser. D'un dia per l'altre dius, i ara què fem? I ha sigut molt fort per nosaltres i per tothom. I ara el que fem és, primer oferir molts descomptes i grans preus per intentar entre tots tirar-ho endavant tot, no? I també nosaltres som una empresa pública i per tant també tenim la tasca d'ajudar la gent, és a dir, no pot ser que no intentem ajudar a les botigues amb promocions especials i sobretot intentant-ho fer el millor possible, millor que mai. Realment un repte que encara a hores d'ara ho continua sent i encara ho serà, perquè després del coronavirus, de la pandèmia, ve la situació econòmica i social que ja vam viure d'alguna manera amb la crisi del 2008, però que torna a reincidir, torna a ploure sobre mullat, per entendre'ns, i per tant ha estat un repte i continuarà sent un repte en els propers mesos, segurament, a tots els nivells i també a nivell informatiu i per aquesta casa. Vull pensar que la ràdio ha estat bàsica aquests dies i que ens hem crescut, no? I vull agrair als oients que han estat allà a l'altra banda fent-nos costat, clar.
com a membre d'aquest equip, jo estic molt satisfet de com han anat les coses. I ara el que hem d'aprofitar, sobretot, és aquesta empenta, és aquest saber que sota pressió funcionem per començar a tirar endavant nous projectes.